Santiago, Rossinyol i Prats. Celebrem a la ciutat de Granollers el centenari de l'auca del senyor Esteve, la meva obra per excel·lència. El jorn que va néixer l'Estevet, el seu pare, per les contingències del comerç, no va poder estar perenne al costat de la seva esposa. Una orella a les compradores per saber el que demanaven i una altra a l'entresol per si li cridaven quart i ajuda. Era el primer que a Barcelona havia venut rodets. En 30 anys des de la botiga, coneixia el cor humà de tot el barri de Ribera. La llevadora havia assegurat que seria un bordegàs. La lluna ho marcava. I ell, que no era ni llevadora ni metge, però que era vetes i fils, només sabia una cosa, esperar. Va besar la mare, va besar el fill, va donar la mà a tantes mans com dones hi havia a la sala. Doña Felícia volia que es fes a peu, i tot seguit, aquella mateixa tarda. Fora escrúpols, els va dir. I per tots els balcons hi havia gent, admirada de veure aquell cotxe que duia un cotxer amb librea, guants, botons d'or, un barret de mitja copa i un clavell vermell a l'orella. La guanyadora és l'Eva Maria Gilberte.